La sala Llorers de Cala Torre de Vandellòs va ser l'escenari del concert dels Trobadors de Lluna aquest diumenge al vespre. Josep González, Susana Sarrà, Marcel Pascual, Miguel Javaloy i Olga Prats van interpretar un concert de música que defineixen com d'autor, sensible, amb caràcter mediterrani i per escoltar amb atenció. És una mica difícil de definir perquè fem temes instrumentals i fem cançons. I el que és una mica més rellevant és que tot és música d'autor, és música original. I per tant, doncs, hi ha com a diferents estils, és una mica variat. El concert aquest, per això es diu Calidoscop, que dona una idea d'una cosa variada i variopinta, diguéssim. El concert s'emmarcava dins dels actes organitzats per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.